Quan vaig néixer, la mare deia que tenia els ulls de l'avi, perquè també vaig néixer, saps? També vaig ser una nena que jugava pels carrers, com feies tu. També vaig ser jove, com ara tu, i em vaig enamorar, com tu. I miro enrere, i penso en tots aquests anys, i estic cansada, però contenta. I recordo els moments viscuts amb gent que ja no hi és. Gent que també era jove com jo, que també reia com jo. I voldria recordar moltes més coses, però no puc. El món que jo he viscut s'ha anat esmicolant al meu voltant. M'agrada que em vinguis a veure a la residència. M'agrada passar estones amb tu. No cal parlar, només tenir-te a prop. I m'agradarà que em recordis quan passi el temps, que em recordis com jo recordo els meus. I quan ho facis, d'alguna manera, encara hi seré. I quan siguis vella, d'aquí molts anys, i miris enrere tot el que has viscut, ho veuràs també amb els meus ulls, perquè tu també tens els ulls de l'avi.